Aquest any la festa gastronòmica per excel·lència de la ciutat de Lleida compleix 40 anys i ho celebra amb un aplec XL. Reunirà rècord de collistes. En total, en seran 13.000 repartits en 107 colles, que són 2 més que la passada edició, i amb presència internacional amb penyes vingudes, per exemple, des de França. També s'esperen visitants de fora, arribant a un total de 200.000, que tindran un gran impacte econòmic a l'interior del recinte, com a la resta de la ciutat. A hores d'ara, les reserves hoteleres per a l'esdeveniment ja són del 95% i s'espera ple absolut. L'Aplec s'ha convertit en la celebració gastronòmica de cap de setmana més important de l'Estat i repercuteix positivament al territori durant tot l'any. Llavors això ha fet moure una indústria del caragol a Lleida molt important, no? Que al final, quan parles amb ells, les xifres anuals estarien al voltant d'uns 100-200 tones anuals per distribuïdor. Al final, aquests números, no s'ha fet mai un estudi a l'engròs en general, però l'impacte del caragol a Lleida cada cop és més important. Aquesta edició també creix pel que fa a les activitats festives que s'obriran al públic en general. Es dedica un espai exclusivament per a nens i nenes al pavelló nou i s'organitza un concert infantil amb continuïtat pels propers anys. Alhora, els adults podran pujar un globus aerostàtic situat al costat del riu per veure l'Aplec des del cel o casar-se amb clau d'humor en una capella al pur estil Las Vegas. Tot amb wifi gratuïta per compartir aquests moments amb tot el món. Aquests moments de gaudir i de passar-s'ho bé que tinguin una repercussió mediàtica a través de les xarxes socials molt més important de la que ha tingut aquests anys, no? La festa estarà precedida per la 23a Setmana Cultural que comença el dissabte 25 amb la Trota Caragol i la Caragolada Solidària a la Seu en benefici d'Espros. Finalitzarà el dijous 30 amb el caragolasso que donarà el tret de sortida de la festa que preveu un consum de més de 12 tones de caragols en 3 dies.